a tots i totes. Soc Mònica Gozalbo Monfort, professora associada de l'àrea de nutrició de la Facultat de Farmàcia a la Universitat de València. Dins d'aquest mòdul 4 sobre paràsits propis de productes piscícoles i molucs, l'ISO 4.2 es parlarà de cronorquis sinensis i les espècies d'opistorquis. Clonorchis sinensis, conegut com doga o, di, o distoma de la Xina, i les espècies d'opistorchis, opistorchis viverrini o opistorchis felinius, són importants paràsits hepàtics de l'ésser humà adquirits pel consum de peix d'aula dolça. És important saber que l'Agència Internacional de Recerca sobre el Càncer va classificar clonorchis sinensis i opistorchis viverrini com a probables carcinogènics en l'any 94 i posteriorment, en el 2009, Clonorchis sinensis va ser considerat definitiu carcinogènic. Aquestes espècies són tremàtodes digènit de l'ordre de Soperstorchis. Els adults de les dogues hepàtiques són hemafrodites. En quant a la seva morfologia, s'observa la ventrosa oral, la ventosa ventral i cal destacar la posició posterior dels testicles. I en el cas de Clonorchis sinensis, són marcadament ramificats, mentre que les espècies d'opistorquis són un poc més menús de tamany, però en aquestes tenen testicles lobulats no ramificats. L'úter conté els ous que són els més menys d'entre els ous d'extrematodes que afecten a l'ésser humà. Medeixen al voltant d'unes 30-35 micres de l'oxitud màxima. Són ovalats, operculats i embrionats en el moment de la posta. Vol dir que tenen el miracidi en el seu interior i en la part posterior de l'opercle tenen un xicotet botó. La clonorquiasi i l'opistorquiasi presenten un cicle triotelexe aquàtic d'aigua dolça. Com a hostes definitius, tenim tant l'ésser humà com els diferents mamífers pístics. Per les fentes, el pleguen els ous a l'aula i són ingerits pel primer ostre intermediari, que són diferents espècies de cargols. Aquests cargols emiteixen les cercàries i aquestes cercàries van insistir-se en la musculatura del segon hoste intermediari, que són els peixos d'àvia dolça. En aquests peixos es desenvolupa l'estadi larvari infectant per a l'ésser humà, que són les metacercàries. Aquestes metacercàries són elíptiques, d'un tamany aproximat d'uns 100 eh, 200 micres i en el seu interior contenen l'estadi juvenil del trematode, observant-se clarament la ventosa oral, la ventosa ventral i una sèrie de grànuls negrets que ocupen pràcticament la bufeta excretora en la part posterior del verme. Que quan l'ésser humà ingereix el peix cru, el peix cru o insuficientment cuinat amb les metacercàries viables, aquestes es desenquisten en l'intestí. I l'estat juvenil va cedint via col·èdoc, fins que el pega als canals biliars del fetge, que és el seu hàbitat definitiu i on va va a durar. El cicle es completa en uns tres mesos, més o menys, i a més tenen una vida molt llarga, són molt longevos, poden viure d'uns 25 a 30 anys. També cal destacar que cada verme pot al plegar a ficar 4.000 ous al dia. La distribució geogràfica de la clonorquiasi i l'hospistorquiasi està determinada per la pròpia distribució del seu host intermediari, el caragol. La clonorquiasi afecta a uns 15 milions de persones, sobretot en països asiàtics. En canvi, la pistorquiasi afecta a uns 8 milions de persones. En concret, opistorquis viverrini amb una distribució fonamentalment en el sud-est asiàtic mentre que Opistorchis felinius és l'única espècie que arriba a països europeus. Els símptomes de la clonorquiasi i la depenen del nombre de paràsits, o sigui, de la càrrega parasitària, de la durada de la infecció, de la susceptibilitat també del propi hoste, i n'hi ha infeccions lleugeres que solen ser asintomàtiques, o sigui, no produeixen símptomes, però si hi ha molts vermes afectant els canals biliars s'arriba a complicacions importants com colestiasis, colangitis, colecistitis, accessos biliars, hepàtics, pancreatitis i hepatitis. No oblidem que havíem comentat que clonorquisenensis i opistorquis biberrinis són carcinogènics i poden provocar cirrosis i el càncer dels conductos biliars, con egus, con colangio, carcinoma. Pel general, entre els símptomes que presenten les persones parasitades es troben l'astènia, nàusees, indigestió, dolor de cap, vertigen, dolor abdominal, diarrea, icterícia i inclús hepatopegàlia. A banda d'aquests tres mat, trematodes hepàtics que s'adquireixen per la ingesta de peix d'aulla dolça, l'ésser humà pot adquirir altres tematodiacis, en aquest cas que són intestinals encara que són més freqüents. Les espècies que les produeixen són metagònimus yokogawai, heterofies, heterofies, espècies de quinostomatis i nanofietus salmincola. És possible distinguir la metacercària cercària infectiva en el peix, segons el, el gènere al que pertany el trematore, passant-se en la morfologia, en l'espècie de peix parasitat, la distribució geogràfica, però tot això és feina per als especialistes. Diagnostic clar, diagnosticar, diagnosticar con l'orquiasi i opistorquiasi pot fer-se directament pels ous que apareixen en les fentes, encara que és un diagnòstic inespecífic, donar que aquestes espècies tenen uns ous molt similars, per la qual cosa el diagnòstic específic és el diagnòstic molecular. Deixem anotades una sèrie de referències bibliogràfiques, enllaços, per si voleu aprofundir més en el tema així també com les referències de les figures que han il·lustrat tota la lliçó. Moltes gràcies.